bon dia. Bon dia, reina meua, com estàs? Ai, de com meme. Bon dia, tinguin les vostres mercès. Qui és al darrer, per favor? Ai, mirau. I de la darrere de ser jo, jove, perquè no hi ha ningú pos. Bé, què te pos? Ai, passen dues petxugues de pollo. I ara què teniu? Que no vos agraden les petxugues de pollo? Perquè si no vos agraden també tinc un bon xuletón de ternera. Pechugas de pollo, chuletón de ternera, no puc suportar. Per defensar els pronoms febles i fomentar el bon ús del català, el capità Llengua heu de cridar. Perdoneu, senyores, però aquests mots són molt poc escaients i completament incorrectes. Qui que té de dolent demanar unes petxugues de pollo? En lloc de dir pechugas de pollo, heu de dir pits de pollastre. I en lloc de dir xuletón de ternera, heu de dir mitjana de vedella. Teniu raó, capità Llengua. Què faríem sense vos? Tranquil·les, tranquil·les, només complesc la meva missió. Moltes gràcies, capità Llengua. No em doneu les gràcies i recordeu, parau esment en la recerca dels mots escaients. Capità, heu estat estupendo. Sou el nostre héroe.